Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, 3 Hotel Sierra Lima. Bona tarda, 5-9, que ahir se'n vas escapar, ara sí que et sento. Vinga, tota la tarda sentint, intentant superar l'esquip. Gràcies per l'activitat. Gràcies, després estarem a 2 metres. Quan acabi d'aquí, ens posarem una estoneta a 2 metres. Sortim des de Mollet del Vallès. Així que ens escoltaràs. Una abraçada, sempre. Gràcies per la informació, 73. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, 3 Hotel Sierra Lima. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. Me llegas muy bajo, pero te he cogido. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. ¿Te doy un puntito para el diploma? Sí, sí, QSL, dámelo, dámelo. Estic aquí desde Vilanova, les del Tru, QSL. La teva senyal és Santiago, senyal de 1, radi 1, també molt justet, molt justet. Endavant. Vinga, 73, bona activitat, bona ràdio. Estem fent l'activació a la banda de 6 metres i fem alguna estació del districte 3, a veure si acabem aquest QSO i podem seguir amb un altre contacte. Tot i que no hi ha propagació, però bueno, s'han de fer per anar bé totes les bandes i així ens està actius per amb l'indicatiu per celebrar els 40 anys de l'altra ràdio, el programa de Ràdio 4 d'en Sintoniqui. Vale, doncs seguirem cridant un altre CQ.